Xarxa AccessCat, la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans d'educació i cultura, Generalitat de Catalunya. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2026. Neurodivergència, accessibilitat i educació. Ekaterini Tsaussi, Grup de Recerca Transmèdia Catalònia, Universitat Autònoma de Barcelona. Gràcies, Carme, i bon dia a tothom. Tornarem d'on hem començat una mica, perquè tornem a parlar sobre educació i sobre quines adaptacions podem fer, tant pedagògiques com a nivell tecnològic. Aquí teniu el meu codi QR per si voleu seguir la meva recerca i tots els enllaços del que us parlaré, perquè la informació que jo compartiré forma part del projecte Inclusiviarity, que és un projecte Erasmus+, que el que pretén és donar els recursos al professorat de l'educació secundària perquè pugui fer les seves aules més accessibles mitjançant la realitat virtual. I sempre m'agrada començar, perdoneu, amb el que és molt obvi, però que m'agrada fer el recordatori de que la educació inclusiva és un dret, es recull en totes les agendes, tots els organismes nacionals i internacionals, i quan parlem d'educació inclusiva, parlem d'educació equitativa, de qualitat i per a tothom. I tenint això en compte, anem al cas concret de Catalunya, que ja el Sergi ja ha mencionat una mica abans, i anem a mirar una mica més a fons els números. Llavors, sabem que en els últims anys els diagnòstics s'han duplicat i això és perquè s'apliquen més sovint, perquè han millorat i perquè, com hem vist, la intenció és que s'emprin cada cop a edats més tempranes i això fa que siguin més. Però també sabem que d'un 20% dels infants i els adolescents que tenen alguna diferència del neurodesenvolupament, només 30.000 d'ells estan diagnosticats. Això ens deixa un número bastant alt d'entre 60.000 i 70.000 d'alumnes que podrien estar aprenent realment sense els suports necessaris. I per què és tan complexa oferir aquests suports necessaris? Llavors, tornem a parlar de la neurodiversitat. Nosaltres adoptem aquest terme perquè pensem que és la millor expressió del que realment és la diversitat del pensament humà. I això recull el terme. Tenim totes aquestes condicions, que algunes d'elles són molt conegudes, tenen un nom i es diagnostiquen sovint, però el que hem de tenir molt en compte quan parlem de neurodiversitat des d'un punt de vista social i educatiu és que parlem de condicions molt variables. I això s'aplica no només al grau de les condicions, perquè parlem d'espectres, parlem de lleuger, moderat, greu, parlem de tipus 1, tipus 2, parlem de variacions, parlem de graus. També totes aquestes condicions varien al llarg de la vida d'una persona. Algunes varien tant de com un dia per l'altre i altres doncs, de la infància a l'adolescència, per exemple. I també el que és important tenir en compte, i això ens permet entendre la complexitat del tema de la neurodiversitat, és que també es presenten en diverses combinacions. Llavors, tenint en compte tot aquest panorama bastant complex, el nostre enfocament pedagògic i el que s'aplica avui en dia és el que s'anomena l'enfocament basat en fortaleses, que té una premissa molt senzilla. Quina és aquesta? Que cada alumne té un punt fort, té un talent, té una àrea en el que doncs, té una millor rendiment. Llavors, amb això podríem potenciar el seu aprenentatge, enfocar-nos en aquests punts forts i també augmentar la motivació, que normalment la motivació i l'aprenentatge són a l'anar de la mà. I això també comportaria reconèixer la diversitat com això, com diversitat, com variacions. I al final normalitzar-lo, no tractar-la com una excepció, no tractar-la com un dèficit. I ja hem vist que l'aprenentatge ha de ser sempre personalitzat i individualitzat, i això significa doncs, adaptar ritmes, els suports, que ja hem vist alguns, i activitats segons sempre les necessitats i el potencial de cada alumne. L'objectiu final sempre és eliminar barreres, sempre és augmentar la participació, eliminar els casos d'abandonament precoç i assegurar l'èxit educatiu. I aquí he recollit unes taules una mica dels perfils principals dels que més es coneixen i
que més ens trobem a l'aula, que són els més comuns, però volia dir que aquestes taules són simplificades, són només per donar-vos unes pautes i unes pistes del que podeu trobar-vos a l'aula i del que podeu fer, i que també no són exhaustives. I el que és més important és que aquestes adaptacions poden ser aplicades a tothom, no només al que entra doncs, dins de la categoria que veieu aquí a dalt. Llavors, normalment el tema del trastorn de l'espectre autista el que es recomana és oferir rutines clares, instruccions explícites, suports visuals, hem vist també els pictogrames, per exemple, fer ajustos sensorials, sempre que sigui necessari, i una cosa que és molt òbvia i jo crec que aplica absolutament tot tipus d'alumnat és fer activitats connectades amb els seus interessos. I això no ho repetiré perquè veureu que també algunes pautes es repeteixen. Llavors, quan parlem de trastorn per dèficit d'atenció, amb o sense hiperactivitat, el que podem fer principalment és dividir les tasques en passos, establir també rutines clares, fer recordatoris visuals i verbals, ajustar els seients, permetre fer pauses o permetre el moviment. I bueno, ja he mencionat les activitats, però que és perquè veieu que realment moltes pautes són rellevants per molts perfils. En quant als trastorns específics de l'aprenentatge, ja hem vist el cas de dislèxia i discalcúlia, doncs n'hi ha moltíssims, és molt difícil que totes les condicions càpiguen dins de la mateixa caixa, però així com suggerència general, el que podem fer és emprar metodologies multisensorials i en breu veurem com ens pot ajudar la tecnologia en aquesta direcció. Fer adaptacions de temps, tasques, exàmens i utilitzar materials visuals, que això ja ho hem vist en altres perfils, però per posar un exemple d'un cas que no seria neurodivergent, però hi ha molts alumnes que tenen un estil d'aprenentatge més visual, doncs amb uns suports visuals doncs, potenciaríem aquest aprenentatge. Això és perquè veieu que són molt generalitzables aquestes pautes. En el cas de diferències de regulació emocional i sensorial, primer de tot, aquestes es presenten en combinació amb altres condicions, normalment, però crec que és important que tot docent sempre procuri que els seus entorns siguin sensorialment amigables per tothom. I això vol dir eliminar sorolls innecessaris i també tema d'il·luminació. També el que podem fer és permetre que l'alumnat utilitzi eines de regulació, tant d'autoregulació com de regulació, i que les poguéssim compartir a l'aula i que les faci servir tothom, i també lo de les ordines clares que ja hem vist abans. I l'últim perfil que he triat per presentar-vos aquí avui és el de doble excepcionalitat, perquè és un perfil molt interessant perquè combina, per una banda, el que es coneix com altes capacitats o un talent excepcional en un àrea específic amb algun tipus de dificultat o trastorn. Què podem fer en aquests casos tan complexos? Llavors, adaptacions un altre cop en l'avaluació, reforç específic d'aquestes àrees on hem detectat que hi ha un talent i aprofundir en aquestes àrees. Llavors, en aquest sentit, s'aplica molt l'aprenentatge basat en projectes, que avui en dia existeix tant en primària com en secundària, i ja s'ha vist que té molt bons resultats per a aquests perfils. I passem a l'àmbit tecnològic. Llavors, com ens pot ajudar la tecnologia? De fet, és la clau per poder fer aquestes adaptacions. El tema que és aprenentatge per se, doncs tenim moltíssims programaris de text a veu i veu a text per llegir i escriure amb autonomia. En quant a comprensió, també tenim avui en dia molts lectors immersius que venen integrats amb altres programaris o independentment d'ells i eines visuals. També sempre poden venir combinats, però sempre és important tenir en compte la modalitat de llenguatge fàcil d'entendre, que la podem fer servir, tant sigui de manera integrada o no, al nostre aula, perquè és una modalitat molt important. I en quant a lectoescriptura, podem fer servir correctors, teclats predictius, eines per organitzar idees si es tracta de redaccions. Hi ha moltíssims tipus d'ajuts. En quant a organització també tenim agendes digitals. Jo tinc aquí un temporitzador, recordatoris, etc. I per tema de la regulació emocional i sensorial, podem fer servir app de relaxació, a més d'elements físics, perquè estem parlant de tecnologia. Hi ha elements físics que podem fer servir, pilotes antiestrès, etc. Però també podem fer servir app de relaxació, soroll blanc,
que s'ha vist que té molt bons resultats, tant pel tema de regulació com per temes de concentració, i sempre que treballem en pantalles, doncs fer els ajustos adequats pel seu ús. I com a últim pas, com que el nostre projecte es centra en la realitat virtual, i creiem que és el pas següent. Les tecnologies immersives en general, no només la realitat virtual, són el pas següent que donarem a l'educació, doncs anem a veure, tot i que encara no s'utilitza o s'utilitza de forma molt aïllada, anem a veure per què realment és tan rellevant per l'aula i per què és tan rellevant per l'aula inclusiva concretament. Llavors, primer de tot, perquè, com hem vist en molts perfils, necessitem una combinació entre imatge, so, etc. I això, ser una tecnologia multimodal, doncs ens ho permet. També és molt versàtil. Què significa això? Que expandeix tant en límits de l'aula, ens pot traslladar en qualsevol moment, qualsevol lloc del planeta o del sistema solar sense costos i sense perill, i crea espais segurament segurs físic i també psicològicament. I això és importantíssim, sobretot per practicar aquests temes que poden comportar un major grau d'inhibició o que té unes conseqüències en la vida real que volem evitar, com per exemple interaccions socials que podem anar practicant o dissipant sense tenir l'ansietat del que ens poden respondre o d'improvisar i així anar dissipant i practicant. Això és molt important. A més, ja s'ha vist que és una eina que augmenta la motivació i la implicació. Fa que l'aprenentatge no només sigui atractiu, sinó també experiencial. S'aprèn amb tot el cos i vivint l'experiència. Pel que fa a la personalització, doncs és una eina de personalització per excel·lència, es pot adoptar absolutament tot, els nivells, els ritmes, tot es poden fer a mida de l'alumnat. També afavoreix la col·laboració, sembla que no, però a crear espais virtuals i a treure aquesta capa d'inhibició de la que parlàvem del factor social, doncs s'han vist molt bons resultats en quant a col·laboració entre alumnat i docent, sobretot. I per últim, és una eina que es pot utilitzar de manera autònoma, que l'alumnat pot anar fent i guanyant independència i confiança amb la pràctica, i llavors en aquest sentit fomentar l'autonomia. I, òbviament, a ser una tecnologia emergent, encara existeixen certes limitacions que cal tenir en compte, com per exemple que el temps d'utilització ara mateix no pot ser major d'uns pocs minuts, per conseqüències tant físiques com són els marejos com psicològiques d'una immersió prolongada. També cal tenir en compte que ara mateix, com que és una eina que no s'emplea tant, hi ha una manca de recursos i de formació, però que això amb el temps i de materials, això amb el temps esperem que canviï. I per últim, sempre que parlem d'ús de tecnologies i sobretot de tecnologies que involucren dades privades, hem de tenir en compte la privacitat i la ciberseguretat. I amb aquesta noteta ja acabo i us agraeixo moltíssim l'atenció. Qualsevol dubte ja teniu el meu contacte i moltes gràcies de nou. Finançament. Xarxa AccessCat. Aquesta presentació forma part de les activitats de la xarxa AccessCat, que té el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya, amb el codi 2025 XARDI 00001. Aquest document està subjecte a una llicència Creative Commons de reconeixement no comercial sense obra derivada 4.0 internacional. Aquest document reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya. Contacte. Web de la xarxa AccessCat. https://accesscat.net/. Correu electrònic. xarxa.accesscat@uab.cat. Xarxa X. @xarxaaccesscat. LinkedIn. Xarxa Espai AccessCat. Subscriu-te al butlletí de la xarxa AccessCat mitjançant el QR a la part inferior dreta de la pantalla. Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura.